Hola, sóc el Capità Harlock, benvinguts aquí a l'Arcàdia. És el segon capítol, en aquest cas us porto el segon número de Excalibur, de Comics Forum, i continuem on ho vam deixar amb els Perros de Guerra. Perros de Guerra, que són un grup de soldats de Mojo, un ésser que viu que lidera un planeta de Mojo Vision, que és com si fos una espècie de plató de cinema, i en el fons és una crítica a tot el tema que envolta tot el tema de les sèries i cinema i l'audiència i tot el tema. I doncs, bueno, comencem aquí amb els primers podríem dir llavors que deixa suelta Chris Claremont, que és aquest nen, que ja no apareixerà més durant no sé quin número torna a aparèixer, vull dir, però de seguida ja automàticament ens tornem a posar ja en missió aquella que els lobos havien agafat a Katy Pryde pensant-se que era la Rachel. Després d'un petit combat intenta un dels lobos, dels llops, dels lobos de guerra, intenta transformar la pell de Katy Pryde amb la seva disfressa. Què passa? Que la fisionomia de Katy Pryde, Gata Sombra, que és entrar en fase, el seu poder mutant, fa que sí que entri dintre del cos, però el llop aquest es va convertint cada cop en més femení, saps? Com si fos més la Katy Pryde. Aquí ho podem veure, que el llop de guerra es converteix més en Katy Pryde. Lògicament això fa que sigui molt divertit, que van capturant a Rondador Nocturno, però Rondador Nocturno just s'escapa gràcies a Capitán Britània i a Megan, que entren. Estan en una espècie de... estan dintre del metro, a un lloc on no passen metros. I bueno, al final el llop aquest, el lobo de guerra aquest, comença a tindre com doble personalitat. Així que el que fa que Katy Pryde acabi sortint de la boca com heu pogut veure aquí, acabi sortint per la boca del llop, en què els acaben guanyant, i també decideixen ficar-los a dintre del zoològic, com es pot veure aquí, però també deixa un altre llavor molt divertit, ja que al final del capítol es veu el llop aquest, el lobo de guerra, com saps, com si somriés, no? Com si digués, en veritat no falta un, perquè ells ho diuen, creo que eren 6 i aquí només hay 5 o algo així. I doncs aquí tindríem ja el que seria la primera història, que és aquesta dels lobos de guerra. La contraportada també està fet per Chris Claremont i Alan Davis. És Alan Davis, no? Sí, Alan Davis als dibuixos i Paul Naeri com a inventor. I bueno, aquí també apareix la Courtney. Al principi sí, apareix la Courtney. La Courtney és aquesta noia d'aquí, que en veritat aquí és dolenta, però hi ha dos perquè aquesta és d'una altra dimensió, i que també, igual que en aquell cas, comença per aquí raptant o intentant raptar el nen aquest, però gràcies al catxarro el nen aquell que us he dit abans l'escapa. I ja està, en principi aquest seria el resum del número, de la primera història, del que afecta a 2 números només. I ara dintre poc llegiré el tercer i segurament el quart potser. Doncs ja farem revisió del 3 i del 4.
Vinga, adeu.